Hola, molt maca aquesta imatge que hem rebut aquest matí de la sortida de sol amb aquests girasols a Verges, al Baix Empordà, on veiem molt poca nuvolositat, per no dir gens, i 3 quarts del mateix amb aquesta següent imatge de Sant Llorenç de Morunys, al Solsonès, un dia de cel ben net de nuvolositat. També, tot plegat ho veiem amb les imatges del satèl·lit Meteosat, de núvols ben pocs, fins a aquest migdia de diumenge. En temperatures, a més, que notem que estan pujant. Ja estem trobant aquest migdia valors de temperatura en molts punts de Catalunya 2, 3 o 4 graus més elevats. L'ambient és càlid. De fet, esperem avui un dia d'ambient plenament estiuenc. Una tarda de diumenge, per tant, amb aquest domini del sol, però amb alguns núvols d'evolució que sí que poden aparèixer a la tarda cap al Pirineu, que podrien arribar a deixar 4 gotes mal comptades, però fenòmens molt poc importants. I destaquem aquestes altes temperatures perquè ens trobarem per damunt dels 35 graus a diferents zones de l'interior i no descartem fregar els 40 graus a punts del Pla de Lleida i del nord de la Vall de l'Ebre. Per tant, tenim fins i tot un avís en aquest sentit per aquestes temperatures màximes extremes que es poden donar durant aquesta tarda de diumenge. Però vegin aquest mapa. És la precipitació acumulada prevista per aquest dilluns. Els models indiquen precipitacions que poden tornar a aparèixer ja durant les tardes, els dies vinents, a zones més aviat a muntanya del nord del país. Però encara el matí d'aquest dilluns serà molt tranquil, càlid, xafogós cap a la costa especialment, on tindrem temperatures mínimes més altes, però cap a la tarda sí que tindrem ja més núvols. Ara bé, atenció perquè tenim aquest avís per calor nocturna cap a les comarques de l'extrem nord-est, perquè es podrien trobar temperatures mínimes força altes per aquesta època i també, com diem, a la tarda el temps s'ha d'embolicar una miqueta més amb el creixement d'aquestes nuvolades que ens podrien portar tarda de ruixats i tempestes més aviat a l'entorn del Pirineu, nord de la depressió central i també comarques de l'interior de Girona i del nord de Barcelona. La resta, sol amb alguns núvols poc importants i amb unes temperatures que ja notarem a migdia com seran més baixes. Baixaran especialment a les comarques del nord del país on el descens podria arribar a ser moderat amb l'entrada de vent de component nord. També tindrem per aquest dilluns a la tarda un avís d'intensitat de pluja, tempestes que poden ser fortes i acumular al nord-est fins a més de 20 litres en tan sols 30 minuts. I sembla que mantindrem aquesta inèrcia ja de temps cada cop més inestable durant les tardes a mitjà termini. Cada dia que passi tindrem més possibilitat de precipitacions més intenses i extenses al nord del país, especialment dijous i amb unes temperatures que també tenen tendència cada dia a ser una miqueta més baixes. És tot des del Centre Meteorològic de Catalunya.